Hola a tots i a totes i benvinguts a un nou vídeo per del Raig 280. I bé, en aquest vídeo veurem com ha evolucionat el Raig a la Vende. I és que sí, ja hem passat pel Cap de Bona Esperança. Esteu preparats per veure-ho? Som-hi! Doncs res, com podeu veure, aquí està navegant el Raig. Estem al costat de tots aquests que tenen la copa, que a dintre del joc és una estrelleta blanca, que són els 10 millors del món en el rànquing general del Virtual Regatta. Per tant, això és un bon indici de que anem bé. Igual que el NA 2600. I és que sí, en aquesta edició estan havent més de 700.000 participants. I com veieu, el Raig ara mateix està baixant cap al sud, ara trec zoom perquè ho veiem bé, i acabem de fer una trebujada, ja que ara ens ha atrapat una borrasca i ja estan canviant les condicions de vent, però bueno, ens adaptem. Com veieu, aquí tenim bastants amb l'estrelleta, que és el que havíem vist al 3D, i és que són part de la flota dels que estan top 10 en el rànquing mundial del Virtual Regatta. I res, com podeu veure, tenim tota la flota capdavantera molt compacta, i és que d'aquí que anem 2.600 amb els Ratges fins la d'Agi, van pràcticament 30.000 posicions, i és que la flota capdavantera està tota concentrada aquí. I res, i direu, i on estàs més o menys? Doncs estem a un parell de dies de Bona Esperança, que és aquesta punta aquí, que és Sud-àfrica. De fet, a mi em feia il·lusió portar-vos un seguiment a la Vende, però com que no podia fer-ho cada dia, per poder-vos portar aquí què va passar, aquí què va passar, doncs he decidit portar-vos un vídeo quan passem els moments claus de la regata. El primer moment clau va ser passar l'Equador, que a més ens va anar molt bé perquè vam passar 888. El següent ha estat passar Bona Esperança, que tot i que hi ha hagut molts canvis per aquí i ha estat moments difícils on hem arribat a anar a quasi 40.000, doncs ara aquí hem passat 2.600, que està molt bé, top 3.000, és l'objectiu. L'objectiu és simplement igualar o millorar el 4.600 que vam aconseguir a la Vende del 2020. I per tant anem en bon camí d'aconseguir-ho. Continuant, el següent vídeo serà quan passem per Cap Lewin, a Austràlia. El següent serà quan estiguem en el mig de l'oceà Pacífic, bé, al mig del sud de l'oceà Pacífic, aquí, que serà el punt Nemo. El següent punt clau de la regata, que jo crec que serà el més decisiu de tots, serà quan passem per Cap Tornos, ja que l'estratègia de passar a prop de terra, pel mig, o a prop de la línia d'excursió d'icebergs, marcarà el desenllaç de la regata, sobretot al passar a Argentina i Brasil i arribar fins a l'Equador, on hi haurà els dos rums. I és que el pas de l'Equador serà vital per enfrontar la recta final cap a l'Sable d'Olón, on trobarem l'últim vídeo d'aquesta saga del Virtual Regatta, en la Vende Globe del 2024, que serà l'arribada a l'Sable d'Olón, on veurem si hem aconseguit l'objectiu de cada 4.600, bueno, un top 5.000 estaria bé, o si l'hem aconseguit millorar, o si se'ns ha escapat de les mans per X o per Y. I bé, un cop dit això, recalcar que aquesta Vende, tot i que està sent supercompacta i superemocionant per les embarcacions del Virtual Regatta, ja que estem tots aquí alineats, no està sent tan compacta la flota de les embarcacions reals. I és que entre on estem nosaltres, que seria més o menys on va el primer barco amb derives, sense foils, que és el Jean Le Camp, que està just aquí, fins al cap de flota, que és el Charlie Delaine, a bord del Maxif, de la Pívia, que està just aquí. Hi ha moltíssimes milles. Bé, si ho mirem aquí en l'anemòmetre, hi ha quasi 2.200 milles. Això és molt estrany en el Virtual Regatta, ja que, de fet, a l'última Vende Globe vam arribar nosaltres abans que els reals. En canvi, aquesta ja està havent, de moment, una diferència molt gran. S'ha de dir també que aquesta és una zona on els barcos virtuals acostumen a guanyar molt de terreny als reals, ja que ells s'estan trobant ara mateix uns 30 nusos, per tant, són condicions susceptibles a haver desperfectes, danys, trencaments, problemes. En canvi, nosaltres, que naveguem sobre la carta, sempre anem navegant amb les millors condicions possibles i mai se'ns trenquen les veles, ni tenim desperfectes en el casc, un xoc amb un OVNI o el que sigui. Per tant, ara veurem en el sud si els hi recuperem metres en els primers o si simplement el grup del Sebastián Simón i del Charlie Delaine, que són aquests dos barcos, se'ns escapen a tots. De fet, s'ha de dir, trencant una llança a favor seu, que no és que les polars del Virtual Regatta estiguin malament, sinó que aquests barcos estan corrent molt, ja que el tercer classificat i el quart, que és el Paprec, aquest, on a bord va el Joan Rishom i el Vulnerable de Thomas Guyan, van bastant per darrere dels dos primers, i no obstant van desmarcats del cinquè i el sisè, que són el Cheral de Jeremy Bellot i el PRB de Niklas Lemven. Després d'aquest ja venen uns grupets que es van anar creant, aquest grupet de 3 barcos, liderat per Sam Goodchild, o com aquest grupet de 4 barcos, a dia d'avui, liderat per la Justine Metro. Aquí darrere trobem
grup de 3 embarcacions liderades pel Benjamin Destro, seguit de prop pel Roman Atanasio i de la Pipher a bord del Medàlia. I res, i aquí dalt trobem el Damian Seguin, que tot i que anava molt junt amb aquests tres, ara s'ha desmarcat i està optant per una opció més nord. Pot ser perquè es vol trobar més vent o menys vent, ja que bé, com he dit, les embarcacions reals són susceptibles a trencar coses i a tenir desperfectes, i potser hi ha embarcacions, com és el cas del Niklas Lomben, a bord del PRB, que ha confirmat que ell s'ha anat més pel nord per evitar vents tan intensos i, per tant, per evitar possibles desperfectes a la seva embarcació. Ja que cal recalcar que aquestes embarcacions, de davant, amb 10 nosets de vent t'estan agafant mitges de quasi 20 nusos, mentre que les nostres al Virtual Regata van a 11 o 12 nosets. Per tant, tampoc surten tan perjudicats si van a buscar una ruta amb una miqueta menys de vent. I bé, al costat nostre, com hem dit, tenim el Jean Le Cam, al costat del Maxif i de l'Umblot, i res, i darrere hi ha bé tota la resta d'embarcacions que només tenen derives com també tenen foils, i per donar consistència a l'argument de trencacoses, tenim la primera embarcació que s'ha caigut del seu grup, com ha estat el Buró Valer, ja que ha tingut desperfectes i a les últimes 48 hores ha fet molt poquetes milles. Suposo que està arreglant l'embarcació o les veles o el que sigui. I res, això està tot per avui. Espero que us hagi agradat aquesta actualització del Virtual Regata. Doneu-li un like si us agraden altres curs d'aquesta Vendée Globe, subscriviu-vos al canal i ens veiem al següent vídeo. Adeu!